Pues el Reset Weekend es tracta d'una iniciativa que des de la Regidoria de Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Castelló portem organitzant amb molta il·lusió perquè va destinada sobretot a fomentar el creixement de noves empreses de base tecnològica però entre un sector molt especial de la societat com són els joves i les joves professionals i emprenedors. Eh, també voldria destacar que l'Ajuntament de Castelló continua sent el principal patrocinador d'aquest esdeveniment i no sols això, sinó que en guany per primera vegada hem decidit incrementar la quantia d'aquest patrocini fins als 9.500 euros per tal de que pugui beneficiar a més persones i que isquen més plans empresarials interessants del talent dels nostres joves. Eh, la gran importància d'aquest esdeveniment és que és un altre aspecte que m'agradaria ressaltar, com és l'oportunitat de tindre unes relacions professionals i d'amistat que se generen entre els participants. Eh, se trata d'una oportunitat immillorable per promoure el contacte entre professionals i aconseguir d'aquesta interacció pues, la possible col·laboració amb noves experiències professionals.